pugés l'escala o que junts podem tombar-la. Pots somiar presidir una banca o que el poble l'ha expropiada. Pots somiar tenir la bala o que sigui erradicada. Pots pensar en comprar altra casa o en la via desnonada. Ens enganyem, guardi la garjola, merois amb els peus de fang, ignorant les distàncies dels punts de partida. Ens enganyem vestint la injustícia amb la mantra, el fracàs i els xafs, obviant comuns d'espoli de guerra inventiva. Qui va néixer envoltat de riquesa que porta la fam? Qui va néixer a les mines de sang de la mort i el coltany? Qui va néixer destinada a ser esclava d'un món patriarcal? Qui va néixer amb un fil a les mans per cosir els nostres draps? Pots somiar la zona B o que junts l'hem suprimit. Pots pensar en Bond Street o en faveles de Brasil. Pots somiar hasta la poltrona o que mor tota corona. Pots somiar omplir la bossa o que tota fam s'esborra. Ens enganyem